Desperta i vine. T'estic esperant. Et prometo crepuscles de cels envermellits i ataronjats que impregnaran els núvols blancs, la sorra daurada, el verd dels arbres, el riu, el mar i la teua pell. T'espero en un paradís de 1000 postals de poesia viva, un espectacle màgic que et sacsejarà i canviarà la melodia dels teus batecs. Veuràs que aquí la llum brilla diferent. Tot ho banya de colors intensos, de llibertat. Sent la partitura que guia els ocells. Desperta i vine, perquè et tinc guardades tantes aventures, tants detalls únics i especials. Els sabors del mar i de la terra, el somriure de la meua gent, tota la meua tendresa i les carícies del sol. Vull compartir amb tu el millor de mi, perquè sé que de les dolces aromes de totes aquestes experiències crearàs el més intens perfum de records. I quan es pongui el sol, per tu seré la terra que acaroni la lluna i descansarem, perquè demà tornarem a omplir de llum la vida. Deltebre, atracció natural.